Creiem que aquest postgrau arriba en un moment oportú, un moment de canvi en el sector de la comunicació, de canvis importants en els mitjans de comunicació i que és una proposta formativa interessant perquè va adreçada tant a joves periodistes que s'han llicenciat i que estan començant, com de professionals d'una certa trajectòria i experiència que per als motius que sigui es volen reinventar, volen fer un reset i volen començar una nova etapa. I el que els hi proposem són eines molt concretes, casos d'èxit i exemples molt concrets i farem una formació que vagi molt adreçada a ensenyar com es munta una empresa, com es poden generar continguts en aquest entorn digital i a més com es pot intentar, perquè hi haurà casos que els explicarem, trobar un model de negoci, uns ingressos, uns recursos al darrere fent periodisme. En el fons és una defensa del periodisme en un moment que no és fàcil per la professió, però amb aquesta idea de ser pràctics, de ser valents i de buscar emprenedors que vulguin guanyar-se la vida, no com s'havia fet fins ara, amb un mitjà tradicional, amb l'estabilitat i amb la solidesa d'una gran empresa, amb una nòmina i amb aquestes condicions que per desgràcia ja no són les de les noves oportunitats, sinó més amb uns formats diferents en què els propis periodistes puguin esdevenir empresaris de si mateixos, puguin esdevenir líders del seu propi projecte i puguin emprendre.